Bon dia. Avui fa un mes que estic en aquesta casa. I mireu, doncs no estic mal, la veritat. Aquí sí, aquí sí. Aquí sí, dama potita. Sí, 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 dama potita. Vinga, va. Així, vinga. Ai, que bonico, el truant. Aquí sí, que bonico. Sí, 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 guaita, guaita. Guaita, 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 guaita. I me fa festitis, el truant. Què, en vols més? Ni vols més, ni vols més. Vull jugar. Vull jugar, tu. Ni vols més, aquí, sí, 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 eh? Ah, vull jugar, vull jugar, vull jugar. Sí, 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 que ja ho sé, ja. Ja tens ganes de jugar. Més, vinga, va. Ui, sí, aquí la panxota, la panxota, la panxota, la panxota, que li agrada molt la panxota. Ai, que sí. Ai, que guapo! Mira, ara no pararia, mira. Pobre. Ai, que sí, que ja te fai festis aquí. Ui, sí, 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 ui, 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 ui. Bueno, ara estarem uns dies, però després us tornarem a vindre a veure. Ves a Dios. I sí. Que sí, vale. Adiós. No, potete. Bueno, això encara no ho sap fer. Així, l'orellita. Adiós.